Les Useres. Primeres clarors del dia del darrer divendres d'abril. Es reprèn una tradició mil·lenària, els pelegrins de les Useres. Gabriel és un d'ells. Al menjador de sa casa, al carrer del forn. Va, fill, vine, que t'arregle la barba. Ja, mare, deixem, que total, pa lo que vaig a suar pel camí, que no me'n vaig a passejar. Ja, que pagas tic igual que ton pare i t'abuelo. I les ganes que jo tenia. Deu-te la llet, que no menjaràs res en tot el dia. Pels carrers comença a escampar-se la murta i a la plaça les càrregues ja quasi estan a punt. Ramon, el llanterner, és l'encarregat de les càrregues. Ei, feu el favor de lligar i xalbardar, que es cola tot el menjar. Pel camí. Va, estigueu a la faena, collons. Els carrers estan plens de vora a vora, visitants i, com no, periodistes. Bon dia. Quan estan a punt de tocar les 7 del matí, l'expectació creix per a veure de tots els homes que enguany compliran a la tradició de demanar salut, pau i pluja, per davant 70 quilòmetres d'anada i tornada, descalços i en silenci. Acaba la missa a l'església. Centenars de persones esperen l'eixida dels 12 elegits i el guia. A veure on va i si aguanta, que este xiquet no n'aclarís ni una. En directe, quan passem pocs minuts de les 7 del matí, ja sona la campana de l'església ací a les Useres i ja podem veure com eixen el capella i el cantor. Arriba l'hora de la veritat per als pelegrins, immersos en els seus pensaments. No pensava que m'emocionaria tant. No calla ni vas l'aigua com ha d'estar 2 dies sense parlar. Dos hores després, la marxa continua. Només se sent un càntic com un lament. Va, donem-nos pressa, que ja arribem. Ho vull tot ben averiguat. Va, cunyers, va. Espavileu, que no tenim tot el dia. A l'ermita de Sant Miquel de les Torreselles, l'activitat és intensa. Són molts els que s'han congregat ací a l'ermita de les Torreselles per esperar els pelegrins, una parada per reposar forces i dinar, adatejos, pa i ous bullits. Rebotons, encara no he arribat a Sant Miquel i tinc una bufa al peu. Ai, mare. Com anirà el meu xiquet dels peus plans que no ha fet ni la mili pels peus? Passa el temps. S'ha sobrepassat l'hora de descans i els pelegrins no mouen. Xica, com és que no mouen? Tornem des de Sant Miquel, on no para la remorta de la gent. Els pelegrins encara estan tancats a l'ermita i porten un retard d'1 hora. Comença a tronar i ploure. On estarà aquest cap volat, che? Ja s'ha anat a pixar per 2 hores i encara no ha tornat. Això no és serio, Quina formalitat. No ha passat en 1000 anys. Mentre Gabriel no para de pegar-li voltes al cap. Joan Miquel havia de ser. En tot el que hem de patir, només faltava això. Última connexió abans que els peregrins arriben esta nit a Sant Joan de Penyagolosa. Ha desaparegut un pelegrí. La gent està escarotada. Ningú s'explica. No saben com estaran els altres peregrins. Atenció, s'obri la porta, ja hi sent. Per primera vegada en la història, esta rogativa medieval es reprèn amb només 11 homes. Ací alguna ha passat. On estarà aquest xiquet? Com pot ser si no ha passat mai això? Com pot ser? Tanta gent que hi havia i ningú l'ha vist anar-se'n. Ara que estem demanant que el camí siga patrimoni universal de la humanitat, va i ens para això. No m'ho puc treure del cap. Estava raro, però com tots. El mal oratge. Comença el tram més dur. Han passat la Lloma Bernat i encara queda el Marinet. Una pujada pedregosa i fangosa per la pluja,
on ja han arribat les càrregues. Està mort!